Aquest cap de setmana s'estrena al Teatre Auditori de Granollers el muntatge Vilafranca, un dinat de festa major. L'obra, una coproducció de l'equipament granollerí, es podrà veure dissabte i diumenge. Aquest matí, però, s'ha pogut veure el muntatge en una sessió oberta. Vilafranca, un dinar de festa major, explica la història d'un dinar familiar l'any 1999 per la diada de Sant Fèlix a Vilafranca. La família es reuneix al voltant de la taula en un moment en què la malaltia del patriarca s'està greujant i hi hauran de prendre decisions. L'obra es podrà veure a Granollers aquest dissabte a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. Molt bonica, molt real, eh, no és tristòia, però avui ja et fa pensar molt. Hi ha estones que és molt divertida, que està molt bé, però és molt sensible. Molt ben muntada, treta de la vida real i traslladada a l'escenari. Els actors, una actuació extraordinària.